Xbox. Any 2058. La humanitat envia un escamot d'exploradors a rastrejar l'univers. Objectiu? Contactar amb noves civilitzacions. Tripulació? Els tres éssers humans més preparats de la Terra. Ruth, un futbolista d'Arkansas. Helena, una model romanesa. I un becari de la NASA meitat coreà, meitat robot. No es perdin un nou capítol de... El dia que els humans van arribar al planeta... Star Wars. Que mati un llamp ara mateix si en aquest planeta hi ha vida intel·ligent. Oh! Gaff Waltz! Sempre t'ho has d'aprendre tot al peu de la lletra! Syntax alol. Syntax alol. L'he cagat. Ei! Però què han fet saber, Spot, sobre l'únic arbre viu d'aquest planeta Terrateu? Oxigen per viure ens dona. Condemnar-nos a mort segura si arbre mort. No parlem la seva llengua. Civilització humana. Som amiguets. Venim de la Terra. Merda. Vostès de la Terra són? Mirin. Molts anys fa vam rebre la visita d'un home que de la Terra venia. Un dia va passar amb nosaltres. Fotografies i a punts de prendre no va parar. Només el seu nom recordem. George. Per cert, aquest d'aquí el meu nebot és... Dir-se Ewot. I ella és... Jo sóc ta mare. Aquesta la meva proposta és... Si vostès d'aquest planeta ens treuen, el meu nebot Ewot no atacarà amb poderosa llança de fusta la seva nau. Crec que volen que ens els emportem d'aquí, però no pot ser. Moriríem abans d'arribar al primer planeta habitat. No tenim prou reserves. 230 només som. Perdoni, la seva llengua em sona. Quin idioma parla? Ewot, atacar! Chewbonka, atacar! Atacar, Chewbonka! Mama, alguna cosa digue'ls! Que la força us acompanyi! Benvolguts amics, no té importància. Queden molts planetes per descobrir. Però això serà en un altre episodi. Fins aleshores... A prendre pel sac.